La consellera d'Acció Social i Ciutadania, Carme Capdevila, ha inaugurat a Amposta la primera oficina jove de Catalunya. Aquest nou equipament integra la totalitat dels serveis adreçats als joves sobre habitatge, treball, formació, salut, cultura i mobilitat. Així doncs, es tracta d'una finestreta única que centralitza tots els serveis amb la voluntat d'aconseguir una major eficiència. Així mateix, Capdevila ha destacat que la nova oficina d'Amposta també respon a la voluntat del departament de treballar des de l'equitat territorial i la proximitat. La nova oficina permetrà donar un servei personalitzat als gairebé 20.000 joves de la comarca del Montsià. Concretament, aquestes noves instal·lacions aglutinen la borsa d'habitatge jove, la borsa jove de treball, el punt d'informació juvenil i s'assessorarà sobre salut i sexualitat. La consellera d'Acció Social i Ciutadania ha destacat que la voluntat del departament d'integrar tots aquests serveis és facilitar les coses davant el problema estructural que viu la joventut. La concepció d'aquestes oficines d'emancipació juvenils les han d'entendre com aquesta finestra única en el qual integrem tots aquells serveis que ja s'estan donant als nostres joves, però que en aquests moments estan dispersos a diferents punts de la ciutat o a diferents punts de la comarca. La voluntat d'aquesta oficina no és altra que facilitar les coses davant d'una situació que jo en dic ja una situació de problema estructural per la nostra joventut. Una joventut que està molt ben preparada, però que en aquests moments té una precarietat laboral important, té una temporalitat laboral important, té moltes dificultats a l'hora d'accedir al seu propi habitatge, però tanmateix també necessita ara més que mai informació en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de totes aquelles qüestions que li han de permetre en un futur poder establir tot el seu projecte vital. Així mateix, Capdevila ha apuntat que aquesta primera oficina que s'implanta a Catalunya és un model que el Departament d'Acció Social i Ciutadania vol implantar arreu del país per tal d'aconseguir l'emancipació juvenil i la igualtat d'oportunitats. L'oficina s'ha creat a partir d'un conveni entre la Fundació Privada Montsià, que ha cedit les instal·lacions, el Consell Comarcal del Montsià i la Secretaria de Joventut, que aportarà 90.000 euros anuals per al seu funcionament.